Hola, soy Cristina Cabedo, diputada a les Corts Valencianes per Podem. Un de les grans fites de Podem enguany és que, gràcies a ell, totes les xiquetes als centres docents tindran a l'abast protocols de prevenció i actuació per a casos de violència masclista, per casos d'assetjament sexual i per raó de sexe. Tant elles com ells també tindran protocols per a prevenir l'assetjament per identitat de gènere i per orientació sexual. I totes les setmanes, durant 2 hores, un professor o una professora formada per un agent d'igualtat tractarà aquests temes i altres relacionats amb la igualtat de gènere. Continuarem treballant en aquestes qüestions també des del nostre cercle de feminismes i LGTBI.